Jo sóc la Mercè Gorina Prades, si algunes em coneixeu. Sóc la Project Manager de Sostenibilitat del Packaging Cluster. I avui us presentaré el Pack Impact, aquesta eina. No puc passar. Ara, els ponents que tindrem avui aquí és primerament el Pau Campos, d'Inèdit, i per altra banda l'Àngela de Riuset i la Natàlia d'Alzamora. Sí, passa a tocar-la perquè veig que jo no puc fer-ho. Doncs parlarem del Pack Impact. Suposo que molts dels que us heu apuntat sabeu una miqueta ja de què va, però bàsicament és una eina per calcular i reduir l'impacte ambiental dels productes de packaging, dels envasos i els embalatges, que millora, òbviament, doncs, la sostenibilitat, no?, dels vostres productes, el fet de poder-los mesurar, fent aquest anàlisi de cicle de vida dels productes, molt adaptat a cada empresa i que tenint en compte múltiples factors d'impacte, no?, tant sigui, doncs, tot l'anàlisi de cicle de vida, la petjada de carboni, que es poden fins i tot acabar passant a temes d'ISO i que us repercuteixin, no?, en temes de Bicorp o del que us interessi a cada empresa. Són resultats exportables, els que dona l'eina, a documents, no?, com els que nosaltres treballem normalment, i pot ajudar molt l'eina a prendre decisions en quant a les vostres empreses, no?, sobre quin tipus d'envàs és el que us heu de decantar, o inclús a ajudar a prendre decisions als vostres clients, si sou vosaltres que fabriqueu els envasos o aporteu algun tipus d'accessori o de producte per aquests envasos. Aquest és un projecte que ha estat sol·licitat en 3 convocatòries de finançament diferents, des d'una regional, que es va començar un projecte en petit a nivell Catalunya, després una altra, una segona a nivell estatal, a nivell de tot Espanya, es va anar com ampliant, i una tercera a nivell europeu, que malauradament la de nivell europeu no va ser aprovada, però les altres dues sí, i han estat aprovades i executades. Amb un pressupost executat de 337.000 euros i amb 13 empreses i entitats involucrades, amb un ajut rebut de més de 245.000 euros. Les empreses involucrades en el desenvolupament d'aquesta eina han estat, doncs, el Packaging Cluster i Inèdit com a impulsors d'aquesta plataforma, Aimplast com a centre tecnològic i després moltes altres empreses, com les que podeu veure en pantalla, que són les empreses que han participat, ja sigui aportant dades o ja sigui fent la part més de front-end de l'aplicatiu. I dit això, ja dono pas a que els ponents puguin exposar, us puguin detallar més tot el que jo us acabo de fer un resum molt per sobre del projecte. Per tant, dono pas al Pau. Endavant. Vale, perfecte. Bon dia a tots i a totes. Gràcies per assistir. Veig que en general la majoria de gent no sou usuaris actuals de l'eina, que també era com el perfil, vull dir, no sabíem ben bé qui vindria, si més empreses que la utilitzen o empreses que tinguéssiu curiositat per començar a utilitzar-la o conèixer més. Així que potser primer completaré una mica la descripció que ha fet la Mercè de l'eina i del projecte per posar-vos una mica en context i explicar-vos una mica de forma més general en què consisteix i com funciona. I després ja us puc explicar més en detall quines novetats han portat aquesta segona part del projecte dels darrers mesos. Partiré pantalla. Un segon.
Mentrestant, comentar que no he dit, i perdona, Pau, però si teniu algun dubte durant la jornada, si voleu preguntar pel xat, després al final nosaltres preguntarem en els diferents ponents. Per tant, sentiu-vos lliures de fer preguntes pel xat que respondrem al final. Perfecte, sí, està clar. Gràcies, Mercè. Vale, doncs una mica en línia del que deia la Mercè, el Pack Impact és una eina online, és un software, una plataforma web que funciona mitjançant accessos d'usuaris, no? Cada empresa té un usuari i una contrasenya amb el qual accedeix i té la seva pàgina personalitzada i funciona amb un sistema de llicències anuals que després si hi ha preguntes o hi ha interès en veure quin tipus de llicències hi ha, empreses, etc., doncs podem també mostrar les diferents opcions. És una eina enfocada a la gestió medioambiental de productes del sector del packaging, és a dir, que serveix una mica d'agrupació de tots aquells indicadors tant quantitatius com qualitatius que poden ser d'interès, ja sigui de cara a la comunicació interna o externa de les empreses en base als seus productes de packaging, com a l'hora de implementar estratègies d'ecodisseny, canviar portfolios de productes, decidir entre diverses opcions, tant a l'hora de produir o fabricar com fins i tot a l'hora de comprar en altres proveïdors. Llavors, l'eina segueix la metodologia de l'anàlisi de cicle de vida, seguint la ISO 14040. Això el que vol dir és que analitzem totes les entrades i sortides de materials i energies que es troben dintre del sistema d'un producte d'embalatge o d'envasat, des de la producció de les primeres matèries primes, l'extracció d'aquests materials, fins a la gestió al final de la vida útil del packaging, quan ja s'ha convertit en un residu, i passant doncs, per tots els transports intermitjos, els processos de fabricació i consums que poden succeir a les instal·lacions de l'empresa, la distribució i l'ús d'aquest producte. Les unitats de referència poden variar en funció de cada estudi. Pot analitzar-se doncs, una unitat d'un envàs, una ampolla, un metre quadrat d'un packaging flexible, per exemple, un quilo, és personalitzable per l'empresa. I com hem dit, l'abast de l'estudi sempre és aquest cradle to gate, una mica des de la cuna fins a la tomba del producte de packaging, però també això és adaptable a el que vulgui estudiar cada una de les empreses, i potser hi ha una empresa que diu no, és que jo vull analitzar només els materials, doncs també pot fer-ho. Pau, perdona de nou. Sí. Si vols posar com pantalla completa, ho veurem més gran i sense les herramientes de l'Adobe. Està a baix a la dreta, la tercera començant per baix. Sí. Aquí. Havia caigut. Vale, perfecte. Ara veurem. Genial, molt millor. Merci. Com deia, l'eina consisteix d'indicadors tant quantitatius com qualitatius relacionats amb l'impacte ambiental dels productes. En quant a categories d'impacte quantitatiu tenim el canvi climàtic, el que seria l'equivalent a la petjada de carboni d'un producte, en quilos de CO2 equivalent, que és l'emissió de gasos d'efecte hivernacle a l'atmosfera. Tenim també l'esgotament de la capa d'ozó, l'acidificació del medi, l'eutrofització de l'aigua, aquesta acumulació de nutrients que afecta la biodiversitat i la vida dintre dels sistemes aquàtics, tant d'aigua dolça com marina. I també tenim indicadors doncs, com l'ús d'aigua, més present ara que mai, i l'esgotament de recursos abiòtics, és a dir, l'esgotament doncs, dels recursos materials que extraiem de la terra, com metalls, per exemple, i l'efecte en la toxicitat humana, en aquest cas relacionada doncs, amb malalties cancerígenes i respiratòries, però un indicador que al final engloba el potencial afectació de les substàncies tòxiques en la salut humana. I a part d'això, també veurem després que hi ha un mòdul més qualitatiu on s'analitza la reciclabilitat dels envasos i que també pot aportar informació a l'hora d'implementar estratègies de disseny o de redisseny d'aquests productes. Llavors, si us sembla, el que faré és deixar convertir la presentació i crec que passaré directament a l'eina, que potser serà més valuosa a l'hora de donar un primer cop de vista al que seria l'eina. Llavors, com dèiem, tancant la sessió, el Pack Impact és una eina web, s'accedeix a través de qualsevol navegador. Aquest és com la pàgina principal d'inici. I a través d'un doncs, usuari i una contrasenya personalitzat de cada empresa accedim a dins de l'eina.
en aquest cas doncs, tenim l'usuari inèdit amb l'usuari principal del Pack Impact, que és l'usuari administrador. I aquí doncs, tenim algunes funcionalitats de gestió de l'eina que com a usuaris no veuríeu, però bueno, a la part d'escenaris dels productes doncs, és exactament igual. Agafarem com a exemple la categoria de producte d'envasos flexibles, però ara mateix hi ha diverses categories de producte ja carregades amb dades a l'eina, des d'envasos flexibles, etiquetes, envases de vidre, de cartró, embalatges industrials, altres envasos rígids, l'opció de poder fer un producte personalitzat a mida i envasos per retail. Llavors, l'eina com funciona és amb el que s'anomenen escenaris. Tenim aquestes categories de producte i dintre de cada categoria de producte podem tenir doncs, diferents productes formats i diferents escenaris. No? El producte seria, en aquest cas, envasos flexibles laminats i dintre d'aquest producte podem nosaltres anar creant tots els escenaris que vulguem. Doncs una bossa d'un material, una bossa d'un altre, etc. Per fer-ho com a exemple, doncs, com funcionaria seria... aniríem aquí a escenari, podríem posar bossa, per exemple, de polietilè. En el període 2024, això seria un envàs flexible, un producte, per exemple, laminat, i enviem les dades. Llavors, aquí es crea aquesta bossa de polietilè. I per introduir, tenim diversos mòduls de gestió d'aquest producte. No? Una part que s'anomena inventari, que és on introduirem totes les dades sobre el producte, una part que és on podem veure els resultats i després el mòdul que comentàvem abans de reciclabilitat, on podrem analitzar de forma qualitativa com de reciclable és aquest envàs. Primer parlarem de l'inventari. A dintre de l'inventari, en funció del tipus de producte que hi hagi, pot ser que es doni l'opció, tot i que això és totalment personalitzable, és a dir, si l'empresa vol tenir aquesta opció, doncs ens ho demana i ho activem, de seleccionar quines etapes vol que li apareguin en l'inventari. De moment les seleccionaré totes i després ja us mostraré per què ens pot servir això. Guardaríem. Per entrar a editar els valors d'aquesta bateria de dades que demanem sobre el producte, doncs ho fem a través d'aquest botó, llavors s'activa, diguéssim, la part de l'inventari. I això seria una mica l'estructura de l'inventari de dades que s'ha d'introduir a cada producte. Tenim tota una bateria de materials disponibles a l'eina, seleccionaríem el que sigui el nostre producte i, per exemple, doncs, si és un film de polietilè de baixa densitat, doncs introduiríem aquí la quantitat. Sempre hem de seleccionar en quina unitat funcional estem escollint per fer l'estudi. No? Doncs, per exemple, en aquest cas, si és una bossa o un envàs flexible, doncs podríem fer-ho o per una bossa o, per exemple, per un metre quadrat, no? D'envàs flexible. I llavors aquí introduiríem la quantitat, doncs m'invento 0,25 quilos de film de polietilè de baixa densitat. I podem introduir també per alguns materials, això és algo que està en constant millora per part d'Inèdit, el anar afegint nous materials i nous materials reciclats. Llavors aquí podríem introduir, per exemple, doncs un 50% reciclat i també introduiríem el transport. Per exemple, a través d'aquest botó introduiríem com aquest material ens ha arribat fins a les nostres instal·lacions. Doncs en aquest cas potser podria ser un transport amb furgoneta, afegiríem amb aquest botó i introduïm la distància que s'ha transportat. Aquestes serien les dades que entraríem dintre del bloc, el que s'anomena etapa, de materials. Igual que en materials, doncs tenim aquestes etapes diferenciades dintre de l'eina. No? Llavors, dintre de materials podem incloure tots els materials, tenim tots els materials possibles, i en cas de que l'empresa en necessiti algun que no estigui, doncs sempre estem oberts a rebre aquesta informació i a carregar-lo perquè no només afavoreix a l'empresa, sinó també a nosaltres, a l'eina, millora la bateria de dades i també pot servir a altres empreses. També tindríem materials auxiliars com tintes o vernissos o adhesius, per exemple, en el cas d'aquesta categoria d'envasos flexibles. A la part de fabricació i muntatge, aquí hi haurien
diverses opcions, però bàsicament el que introduiríem són els consums elèctrics, consums de combustibles, consums d'aigua i els residus generats durant els processos de fabricació d'aquest envàs a les instal·lacions de l'organització. Després tindríem l'embalatge d'agrupació, després entrarem en una mica més de detall ràpid en alguna d'aquestes coses, però bàsicament aquí embalatge d'agrupació i paletitzat introduiríem les dades sobre aquests materials que s'utilitzen per agrupar el producte i distribuir-lo a client. Tindríem el bloc per introduir el pes de l'envàs transportat i, igual, de la mateixa manera que hem fet amb els materials, quin mètode de transport i quina distància s'ha transportat el producte. I en cas de tenir, per exemple, un envàs reutilitzable, que no seria el cas per un envàs flexible, doncs, si estiguéssim analitzant una ampolla de vidre, podríem introduir també aquest transport per la logística inversa i aquesta etapa per als consums durant el rentat d'aquest producte perquè abans que torni a ser reutilitzat. I finalment, doncs, tenim la classificació d'aquest material en quatre grans blocs en funció del tipus de material que sigui per tenir en compte els impactes de la seva gestió al final de la vida útil. Això seria el que anomenem inventari de dades i es n'ompliria amb tota la informació. També ho he fet ràpid perquè tampoc no tenim molt temps, però bueno, us quedeu una mica amb la idea. Si hi ha més interès, també hi ha l'opció de tenir un usuari demo que podeu tenir durant 30 dies per provar i remenar una mica l'eina i veure com funciona. Dic que aquí teniu l'opció doncs, de duplicar aquest escenari. Per exemple, si ja teniu un producte analitzat i en voleu fer un altre molt semblant o voleu comparar aquest producte amb com seria si canviéssim el material per un percentatge reciclat i comparar aquests resultats, doncs podem a través d'aquest botó duplicar aquests escenaris i després a la pantalla de resultats els podrem comparar. També dic que en cas de no tenir moltes dades, sí que la plataforma web doncs, és bastant còmode i àgil per entrar-les. En cas de tenir un producte més complex o processos més complexes que requereixin molta més informació, es poden descarregar plantilles d'Excel on és més fàcil potser introduir les dades i més si les teniu ja en un sistema de gestió interna de l'empresa, introduir directament totes les dades en una plantilla que es descarrega aquí i s'importa també a través d'aquest botó. Llavors, per veure un exemple, anirem a un producte ja de mostra existent. Per veure un exemple de com es mostren els resultats, com deia, es poden mostrar els resultats o bé només per un producte, que és el que potser veurem ara, però a través d'aquest botó d'aquí, a comparació d'escenaris, podríem comparar diversos productes. No? I si jo tinc, per exemple, dos productes possibles o dos proveïdors diferents, puc comparar les dues opcions o puc comparar un producte meu amb un producte de mercat o comparar un producte meu amb com seria aquest producte si fes servir material reciclat i si fabriqués amb energia renovable, per dir un exemple. Llavors, en l'apartat de resultats, podem seleccionar quines categories d'impacte volem que ens mostrin. En aquest cas, per exemple, doncs, podem mostrar només la petjada de carboni i doncs, l'acidificació o l'ús d'aigua, per exemple. No? Doncs aquí, de nou, podríem mostrar els resultats directament a la plataforma o es poden exportar també en format o Excel per tractar-los com vulgueu vosaltres, poder-vos fer gràfics personalitzats, etc. O inclús en un PDF que et genera un petit informe amb la informació bàsica del càlcul i els gràfics i un resum dels resultats. Perquè us feu una idea, doncs els resultats es mostren una mica d'aquesta manera. Primer teniu el resum dels impactes totals i aquí a baix podeu veure o bé amb taules o bé amb gràfics la desagregació d'aquests resultats. No? Aquí tindríem per tots els elements i totes les etapes on estan els impactes, tant en valors absoluts com en valors relatius, en percentatge, i també podríem veure doncs, en aquests gràfics. No? Un gràfic o bé de barres o bé d'anelles, podríem veure on està distribuït l'impacte. I per últim, comentar això, el tema de la matriu de reciclabilitat. Això és un qüestionari que s'ha introduït aquest any, ha sigut un dels pilars del projecte d'aquest any, evolucionar una mica aquest qüestionari per la categoria d'envasos flexibles i afegir també una part de compostabilitat. Llavors, és un qüestionari que en funció de si l'envàs és compostable o no et mostra unes preguntes diferents. Si l'envàs és compostable et mostra una sèrie de preguntes
sobre les certificacions, sobre la classificació de l'envàs, quins materials està fets, el disseny, i et dona un resultat sobre com de compostable és, un resultat qualitatiu entre alt, mitjà i baix. I si l'envàs no és compostable, doncs et fa una sèrie de preguntes per analitzar la reciclabilitat d'aquest envàs. Aquestes preguntes, de nou, donen com a resultat aquesta taula d'aquí baix, en què et classifica tant el material com el disseny com la infraestructura entre alt, mitjà i baix. I en cas de que hagis seleccionat alguna opció que sigui clarament desqualificable per reciclar aquest envàs amb la infraestructura actual a Espanya, doncs et sortiria un missatge, per exemple, d'aquest estil, que et diria doncs, que la composició material d'aquest envàs no és compatible amb l'infraestructura de reciclatge i que recomana buscar alternatives. Llavors, si reselecciones alguna opció que és desqualificant per la reciclabilitat de l'envàs, doncs també t'ho indicaria i et donaria algun tipus de recomanació sobre com millorar aquesta reciclabilitat. Algunes, en part d'aquesta matriu de reciclabilitat, altres novetats que s'han inclòs aquest any respecte a l'any anterior serien el poder utilitzar uns valors, això tampoc entraré molt en detall, però bueno, que sapigueu que tant en l'embalatge d'agrupació com el paletitzat es poden introduir directament tots els valors, diguéssim, per un palet o per una caixa, que segurament és molt més fàcil accedir a la informació, i a través d'establir el número d'envasos que tinc en una caixa, doncs ja l'eina fa el càlcul sol. I també per alguns d'aquests elements hem introduït l'opció d'introduir, si és un element reutilitzable, doncs el número d'usos que se li dona, per exemple, doncs en les caixes de cartró o en els palets. També tenim l'opció d'establir un número d'usos per analitzar un envàs reutilitzable. Per exemple, el que dèiem, una ampolla de vidre, doncs se li podríem i volguéssim analitzar aquesta ampolla reutilitzable, doncs aquí introduiríem el número d'usos que se li pot donar o se li vol donar i ens ajustaria l'impacte en funció d'això. D'altra banda, també, el que s'ha introduït aquest any és l'opció d'en els materials, en alguns d'ells, això s'està ampliant, i poder introduir factors d'emissió propis, no? És a dir, si tu tens compres un film de polietilè o compres un paper estucat que ja t'han donat una declaració ambiental d'aquest producte, doncs aquí mateix tu pots introduir l'impacte que té en comptes de que siguin les bases de dades promig que fem servir nosaltres, de manera que el càlcul doncs, sigui una mica més exacte. Doncs això seria un primer cop d'ull així ràpid i genèric a l'eina. Com he dit, per totes aquelles empreses que no sou usuàries, podeu disposar, si voleu, d'un usuari demo o qualsevol altre dubte que tingueu, doncs em podeu escriure a mi, després deixaré el meu contacte per aquí al xat. Em podeu preguntar o això, em podeu sol·licitar un usuari demo que durant 30 dies dona accés a algunes de les funcionalitats i a un exemple d'envàs flexible perquè pugueu una mica rastrejar i tocar l'eina. Llavors, jo crec que de moment jo ho deixo aquí, que tenia uns 20 minutets, us he fet una primera introducció, però de nou us animo a que si teniu dubtes després tenim temps per resoldre preguntes i us puc entrar en més detall d'alguns dels aspectes si cal. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, Pau, per aquesta superpresentació. Creiem que és una eina molt potent, com us deia, tant per vosaltres com per ajudar a prendre decisions a empreses, clientes o inclús potencials clients vostres. Pau, també et torno a cedir la paraula perquè moderis la taula rodona, juntament amb l'Àngela i la Natàlia. Vale. Sí, perfecte. Bueno, aquí la idea era una mica agafar un parell d'exemples d'empreses que ja estan fent servir o han fet servir l'eina i l'han fet servir potser de maneres diferents perquè veieu una mica un exemple de com us pot servir. Llavors, durant, bueno, en 5 o 10 minuts potser podem compartir una mica les experiències. No sé si vols començar tu, Àngela, per exemple. Sí, cap problema. Explicant una mica d'on vens i com heu fet servir el Pack Impact. Vale. Bueno, pues bon dia a tothom. Jo em dic Àngela Verbis i sóc la responsable de Medi Ambient i Sostenibilitat a l'empresa de Riuset, que forma part del grup Jarosa. I al final, primer de tot agrair al Packaging Cluster per organitzar la sessió i a Inedit per comptar amb nosaltres, per donar la nostra opinió en l'eina del Pack Impact. Ens va interessar una mica el projecte al principi perquè des de Riuset no s'estàvem mesurant la petjada dels productes i en realitat doncs, no sabíem en quin punt no, ens trobàvem. Aleshores, és quan ens va sortir una mica la inquietud
de conèixer quin és l'impacte de cada un dels productes i poder-los comparar entre ells i així poder també prendre decisions que puguin tenir un valor significatiu a nivell mediambiental, no? També més endavant hem vist que ens pot donar una mica de know-how de cara als clients, que a vegades també està bé, no? Aleshores, una mica per què ens serveix, a dia d'avui hem aconseguit tenir una valoració generalitzada dels productes més estàndards i a poc a poc estem introduint dades amb més detall que ens poden ajudar a tenir una millor avaluació. El que em refereixo una mica és que, tal com contava el Pau, no, s'han de ficar moltíssimes dades a dintre de l'eina i, clar, ens hem trobat des d'un inici que, com que mai ningú havia mesurat l'impacte ambiental dels productes i processos que teníem, realment ens estem trobant amb alguns reptes a l'hora d'extraure les dades de les diferents etapes del cicle de vida i introduir-les dintre l'eina. Aleshores, això també ens està ajudant, no, a treballar en paral·lel per aconseguir cada cop resultats més fiables, de manera que puguem tenir una estratègia coherent amb la realitat que tenim. Aleshores, una mica actualment, per lo que ho estem fent servir, és per avaluar el significat d'alguns canvis que s'estan implementant entorn als productes que tenim. Per exemple, he notat dos exemples que hem estat treballant últimament, que a nivell de paletitzat, per exemple, fa uns mesos es va canviar de film retràctil de 23 micres a 15 micres. I això va significar, doncs, òbviament, una reducció de plàstic a utilitzar per cada palet, però realment no sabíem en quin punt de reducció podia significar, no? Llavors, gràcies al Pack Impact, sabem que la diferència és de 0,00145 kg de CO2 equivalent per cada 1 kg de producte, i això, doncs, a l'any significa un impacte anual de 4 tonelades de CO2, aproximadament. Aleshores, clar, quan tu veus aquesta dada, també et dones compte dels canvis que pots anar fent i del que pot significar, no? També això et pot ajudar a prioritzar entre totes les accions a implementar, és a dir, que si tu tens diverses idees i diverses accions, també pots incorporar-ho de primeres a l'eina i veure, doncs, això, què és el que significaria i si realment val la pena, no, fer el canvi. Un altre exemple que hem estat treballant és, per exemple, un canvi de tapes de fusta que es fan servir al nivell superior del palet i ara les volíem canviar per uns marcs de cartró. Doncs això, hem fet el càlcul prèviament amb el Pack Impact, hem vist que realment és un canvi que es pot fer i que sí, i que és prioritzable, i aleshores hi ha clients que ho han acceptat i altres clients que potser no. Aleshores, també estem fent servir, no, l'estratègia de transferir aquest coneixement que tenim de l'impacte que pot arribar a tenir aquest canvi perquè es pugui arribar a prendre una decisió, no, més a nivell mediambiental que no tant l'econòmic, tot i que també té un pes, òbviament. Aleshores, una mica el que ens està donant és una avaluació i percepció de les accions que es van implementant i fer un seguiment de les millores en quant a l'impacte ambiental dels productes que posem al mercat. En un futur, la nostra idea és, no, introduir tots els escenaris, tots els productes que tenim amb unes dades fiables i realment poder fer una avaluació completa de tot el cicle de vida. Estamos en ello. Pau, no et sentim. Ara. Gràcies, Àngela. Comentant en línia això amb el que deia l'Àngela, que també una amb la llicència anual de l'eina hi ha inclosa dues hores de suport d'inèdit que l'empresa pot utilitzar, doncs, per consultar dubtes o una mica consultar, demanar ajuda amb aquesta primera càrrega d'informació, perquè, com deia l'Àngela, doncs, sobretot si a l'empresa no s'han treballat mètriques de sostenibilitat abans, doncs sí que aquest primer pas d'arrencar amb tota la informació que es demana internament, anar a buscar consums, distingir entre consums de diferents processos, anar a buscar el proveïdor de matèries primes, la fitxa tècnica, etc., doncs a vegades pot ser un procés una mica laboriós. Llavors, doncs això, hi ha un petit suport que va inclòs en la llicència i, si no, doncs Inèdit també està disponible per contractar hores d'assessorament. Sobretot això, al principi potser és quan més necessita aquest suport a l'hora d'arrencar, veure quines dades necessitem, com les podem recollir, de quina manera utilitzar l'eina, però la idea és que, doncs, amb el temps la pugueu ser
molt autònoms, perquè al final l'eina està dissenyada per tenir ja una bateria de dades molt àmplia i genèrica carregada i que les empreses només hagueu doncs, de jugar amb elles i fer-vos la vostra personalització i que pugueu ser molt, molt autònomes en el seu ús. I en, una mica lligat amb això, doncs tenim un exemple una mica diferent de l'ús d'eina. Riuset ja l'està utilitzant de manera molt autònoma i molt també a nivell intern, comparar diversos productes seus, fer escenaris a futur de diferents opcions, com comentava l'Àngela. En aquest cas tenim també el Zamora, tenim la Natàlia Carmona aquí, i ells ara ens explicaran una mica més la seva experiència, però ells potser han utilitzat l'eina d'una manera menys autònoma de moment i per un altre, amb un altre objectiu, que és també fer comparacions amb altres productes de mercat. No sé si Natàlia vols explicar breument. Sí, bon dia a tothom. Jo sóc la Natàlia Carmona, sóc la directora de qualitat del Zamora Group. Vale? I llavors, primer de tot, doncs, com l'Àngela, doncs, agrair sobretot el treball de Packaging Cluster i d'Inedit, perquè ens han ajudat moltíssim doncs, amb l'utilització d'aquesta doncs, eina. Per nosaltres ha estat una oportunitat. Llavors, dit això, nosaltres som fabricants de packaging de cartró, de cartronet. Llavors, per tant, el nostre punt de partida doncs, amb els nostres clients doncs, és oferir doncs, un pack doncs, molt, amb una matèria primera reciclable, etcètera, etcètera. Llavors, nosaltres l'evolució a utilitzar aquesta eina doncs, va ser que fa 4 anys aproximadament doncs, vàrem començar a calcular el que és la petjada de carboni, però més a nivell d'organització, val? I llavors, en el moment en què vàrem començar a calcular la petjada de carboni a nivell d'organització, es va obrir la veda, no? I ens vàrem començar doncs, a fer diferents preguntes, no? És a dir, una cosa doncs, és a nivell d'organització i l'altra cosa doncs, és per línies de productes que fem o fins i tot doncs, per productes en concret, no? Se'ns va oferir la possibilitat d'utilitzar aquesta eina i de col·laborar amb la creació d'aquesta eina per Packaging Cluster i, evidentment, doncs, ens hi vàrem afegir. A dia d'avui, nosaltres per què l'estem utilitzant? Doncs, bàsicament, doncs per calcular l'anàlisi del cicle de vida de certs productes en concret. Els nostres clients, com que ja fa 4 anys estem parlant molt amb ells i ens estan demanant moltíssim el que és l'impacte mediambiental doncs, que tenim, bé a nivell d'empresa, a nivell d'organització, com a nivell de producte. Llavors, com que tenim molt de contacte amb això i estan molt interessats els nostres clients amb això, a dia d'avui doncs, els hi podem oferir l'impacte del seu producte, l'impacte mediambiental doncs, que significa el seu producte. I com que, a més, doncs, oferim molts acabats diferents, sí que el suport és el mateix perquè no deixa de ser cartonet, però oferim molts acabats diferents, sí que ens ha permet doncs, poder dir si posem doncs, aquest tipus d'acabat, doncs, l'impacte pot ser aquest o traiem aquest acabat i pot ser un altre, etc. No? Per tant, a dia d'avui és informació que podem oferir als nostres clients, possibles millores d'acabat que podem oferir als nostres clients i, a més, nosaltres disposem d'un producte estrella en aquest cas, doncs, que va ser creació pròpia del Zamora. Llavors, amb aquest producte estrella, en el mercat doncs, hi ha el seu homòleg doncs, amb plàstic, amb un suport de plàstic, i llavors, tal com deia doncs, en Pau, Inedit ens va ajudar doncs, a poder fer una comparativa, no? Entre aquest nostre producte estrella amb suport de cartró i el que també doncs, hi ha en el mercat doncs, amb plàstic. Llavors, bueno, no només és per oferir als nostres clients l'impacte mediambiental que significa el seu producte, sinó amb quina relació, quin avantatge competitiva doncs, té aquest producte respecte d'altres homòlegs que tenen altre tipus de suport, val? I saber doncs, en quin punt estem amb aquest aspecte, no? Genial, gràcies Natàlia. També comentar ara, ja que sortia el tema de que al final doncs, hi ha aquestes dues traccions no? ara mateix a les empreses a l'hora de sol·licitar, sobretot els clients que sol·licitin impacte ambiental, ens trobem amb que ens poden demanar l'impacte ambiental d'un producte concret que ens compren o ens trobem amb un proveïdor o amb un client que ens pot demanar quin és l'impacte ambiental de la nostra organització. Comentar breument que aquí Inedit també disposa d'una eina
molt similar en idea, funcionament i estructura al PAQI Impact que us haguem de mostrar, que es diu Edit i que està enfocada a calcular la petjada d'organització, indicadors per a l'estat d'informació no financera i a futur doncs, la idea és que inclogui també aquells indicadors ambientals de la CSRD. Si algú també està interessat o té curiositat per aquest tipus d'eines més enfocats a organització, doncs també em pot escriure i li podem donar més informació. Vale, doncs moltes gràcies a Àngela i Natàlia per compartir una mica la vostra experiència. Al final crec que per les empreses també sempre és positiu com escoltar per part dels usuaris, que sempre ressona més que no jo explicant i venent l'eina. Però... Llavors, crec que havíem guardat, Mercè, una estoneta ara per preguntes més d'empreses que l'estiguin utilitzant, dubtes més tècnics, però em penso que, a part de la Natàlia i l'Àngela, no sé si tenim per aquí el Genís i el Jordi d'Iflex i Comexi, no sé si ells tindran algun dubte sobre més novetats o coses tècniques, però potser podem obrir directament torn de preguntes a tothom i tenir una mica discussió sobre dubtes que puguin haver-hi sobre l'eina o en general. Exacte, jo crec que és interessant això que pregunteu ara, ja sigui des del xat, abans ho he dit des del xat, però directament, si voleu aixecar la mà de forma virtual o literal i obrir el micro, endavant. I tant, sentiu-vos lliures de preguntar als diferents ponents, tant tema ús com tema funcionament, si voleu més, de cara al Pau. És una eina això que dona com moltes prestacions, no? Tant a nivell de poder fer el càlcul com després a nivell de poder visualitzar aquests resultats de forma molt, molt clara, no? Amb gràfics i molt, molt amena. Les eines d'anàlisi de cicle de vida no són noves en absolut, però sí que la idea del PAQI Impact era, com us ha anat comentant el Pau, és una eina molt complexa, no? Que us pot aportar molta, molta informació i que potser, amb el que ha explicat el Pau, no? En algun moment també potser ens hem perdut, no? amb molta informació, perquè és que n'hi ha molta i això és només el que veiem, però darrere n'hi ha molta més. Però sí, la idea era fer una plataforma, una eina que fos molt, molt àgil per les empreses i que dintre de ser una eina molt complexa fos molt fàcil d'utilitzar i molt visual. No sé, per tant, si teniu algun dubte, de moment us veig aquí molt callats. Potser és que tot us ha quedat claríssim, però... Sí, també a l'hora de presentar l'eina, quan la veus així per primer cop en les diferents pantalles i així, suposo que és una mica... Pot ser una mica liat, per això us animo a que si esteu interessats, de fet, deixaré ara el meu correu per al xat, em podeu escriure si teniu qualsevol dubte o per sol·licitar això, un usuari demo que us permeti doncs, trastejar-la una mica més i provar. I dir una mica també, ara comentaves el tema de la complexitat, Mercè, i que una mica la idea també i el punt que clau que volíem del PAQI Impact és que fos una eina el més fàcil i amena d'usar possible, però que ens donés la rigorositat en el càlcul d'aquestes mètriques ambientals suficient per passar, per exemple, doncs una verificació o poder fer en algun moment una declaració ambiental de producte. Així que ens hem assegurat doncs, de tenir aquest nivell de detall i de rigorositat en el càlcul i en les dades, de manera que si algú vol extreure aquests resultats i anar a passar una auditoria amb una tercera part, doncs amb el nostre acompanyament sigui totalment viable fer-ho. Si voleu comentar també si veieu que esteu interessats o si creieu fins i tot que hi ha alguna part que la suggerència, no? De, mira, és que si inclogués això, sí que encara seria més interessant. No, veig que estem aquí amb les idees molt clares. Sí. Dir també potser, així com a context, que ara mateix està doncs, acabant d'implementar-se aquesta segona part del projecte. Just aquesta setmana s'estan fent les últimes actualitzacions informàtiques i durant les setmanes que vinents doncs, ja acabarem internament des d'Enèdit de carregar totes les
les dades i poder fer-ho disponible també de manera igual per totes les empreses adscrites, així que també rebran un mail informatiu com dient ja està a punt la versió 2.0, ja teniu carregada tota la nova informació i una mica fent un resum d'aquestes novetats. I sí, no sé. Jo tenia una consulta que sí. Vaig tenir fa temps, que és el tema del límit d'escenaris que pots tenir. És a dir, a nivell d'escenaris sí. Sé que hi ha un límit, però no sé si a nivell de productes hi ha un límit. És a dir, doncs, per exemple, si nosaltres tenim etiquetes troquelades i etiquetes amb bobina, que després a baix puguis tenir il·limitat o és limitat el tema dels escenaris, no? El d'etiquetes amb bobina, etiquetes troquelades, envasos flexibles, tot això... Això es va definir al principi, crec que la limitació eren 10 referències de producte amb la llicència més bàsica, després hi ha una llicència il·limitada que et permet fer-ne tantes com vulguis. A nivell d'escenaris de sota d'això, tu pots crear tants escenaris duplicats o còpies per fer comparatives com vulguis, en principi. I a nivell tècnic, això jo ho he consultat diversos cops amb l'informàtic perquè també pensava, dic, hòstia, si aquí la gent comença a carregar escenaris i ens ha dit que cap problema, que el motor de càlcul i el servidor que hi ha darrere està perfectament capacitat per assumir més un volum alt d'informació. Així que si tu tens això, una referència que sigui l'etiqueta troquelada X, i en vols fer 50 còpies per veure 50 modificacions diferents, doncs en principi podries fer-ho. I això aprofito doncs, una mica per la pregunta de l'Àngela per explicar que hi ha, d'una banda, hi ha diversos tipus d'usuaris de l'eina, no? I amb una llicència doncs, us donem un accés a un usuari supervisor i un usuari regular. La diferència és que l'usuari regular doncs, se li pot permetre l'accés només a alguns productes determinats en comptes de tots i també podeu crear tants usuaris de consulta com vulgueu, que un usuari de consulta no pot modificar cap de les dades que hi ha, però pot veure els resultats, pot ser útil, per exemple, doncs, a nivell intern per una persona potser de màrqueting o de comunicació que no hagi d'introduir les dades o no tingui aquesta part tècnica, però pugui entrar a consultar els resultats doncs, per temes de màrqueting o comunicació. I a nivell de llicència, doncs, això, actualment, des de l'inici del projecte pactades amb el clúster, hi ha una llicència que es diu Pack Impact 10, que és, dona accés a una categoria de producte i a dintre d'aquesta categoria crear 10 referències diferents i després una Pack Impact il·limitat que dona accés a no sé, 4 o 5 categories de producte i a tantes referències com vulguis. I hi ha un preu doncs, per socis del clúster i un preu per empreses no sòcies. Que això també, si algú està interessat, podem compartir-ho, enviar la presentació amb la taula de preus, etc. Molt bé. Suposo que, bueno, com deies, altres empreses que en són usuàries, no?, i que han participat molt amb el projecte més a nivell estatal, Genís, no sé si voleu comentar alguna cosa des d'iFlix també de com heu vist tot això o de com, no sé, com us està resultant. No sé si tenim per aquí. Sí, no sé si tenim, tampoc no sé si tindran ara mateix molta informació perquè és això, estem just acabant ara, llavors crec que iFlix i Comexi, just la setmana que ve o l'altra, tenim com prevista la sessió amb ells per poder-li presentar de manera més tranquil·la l'eina i totes les opcions i poder ensenyar-li les seves dades, però bueno, el seu input a nivell de també millorar l'eina doncs, ha sigut tant per part d'iFlix com de Comexi molt, molt valuós. No sé si teniu algun dubte, Genís o Jordi, doncs també benvingut. Bueno, sóc el Genís. De fet, el que dius tu, jo descobreixo l'eina avui també, o sigui que no... Nosaltres hem aportat informació, però a partir d'aquí, tot com funciona, com els resultats que donarà, això més aviat ho veiem més endavant, o practicant, suposo. Sí, exacte. La setmana que ve o l'altra tenim aquesta sessió programada. I sí, això són també formacions doncs, que es poden oferir a nous usuaris de l'eina, no? Amb aquests packs de suport que tenim, doncs, quan contractes una llicència, doncs, podem gastar, invertir una hora o una hora i alguna cosa en fer-vos una sessió més personalitzada sobre què necessiteu, quins productes voleu carregar, quines dades necessitareu rescatar i una mica fer-vos un primer
un primer demostratiu sobre l'ús de l'eina i també hi ha formacions anteriors que s'han fet que també poden servir, guies d'usuari, etc., que us poden ajudar. Bé, doncs jo crec que no fa falta tampoc allargar-nos més si no hi ha preguntes. Normalment els webinars sempre s'allarguen més del que s'han d'allargar. En aquest cas, acabem abans, per tant, crec que també ho agrairem tots i totes, que anem sempre molt a tope. Per tant, res, el que us comentava el Pau, si esteu interessats, interessades, o amb més informació o amb tenir alguna llicència per l'eina, per utilitzar-la, contacteu-nos o amb el correu que us ha deixat el Pau en el chat o en el Packaging Cluster, qualsevol de nosaltres. I res més. Per tant, bueno, seguim intentant fer que el món sigui una mica més circular cada dia i facilitant-vos una mica la feina en aquest sentit, sempre que puguem, que no és fàcil, ho sabem. Per tant, tot el que es pugui fer una mica més senzill, doncs benvingut sigui. Sí, sobretot us animo a això, perquè d'entrada és difícil amb una presentació com la d'avui potser entendre o copsar gaire l'eina, tenir dubtes concrets o aportacions, però si us genera curiositat o creieu que us pot ser útil el tema de provar aquest usuari demo durant 30 dies, poder tocar ja una mica i si teniu, un cop l'estigueu veient, teniu algun dubte, doncs preguntar-nos i que us el puguem resoldre, doncs sí que crec que aquí també és on un cop comences a veure-la i a utilitzar-la tu és quan surten les preguntes, els dubtes, és que això com ho puc fer, com ens pot servir, inclús les propostes de millora, o sigui, sempre oberts a aquesta conversa i a poder donar l'opció de fer un test de 30 dies. Perfecte, doncs moltíssimes gràcies a tots i totes i estem en contacte. Perfecte, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Molt bon dia. Adéu.